abierta con Chimo Rovira. Muy el xiquet de Gandia i companyia. Mira, que quan està el mag en l'escenari fa res per ací, res per allà, abracadabra, no te mola la màgia? Això és una cosa, això és fantàstic, això és il·lusió. És il·lusió. Pues mireu, ara si barrejares la màgia, però no màgia, saps que és el mag allí en l'esmoking i barret de copa, no, un xicón de poble en el millor sentit, i de la terra, valencià. I jo van, samarreta i això, i fa màgia, i en compte de pujar-se al millor a l'escenari d'un d'això, o a un casino i tal, el tio se'n va a fer màgia a on? A un trinquet. Ui, a un trinquet de pilota valenciana? A un trinquet de pilota valenciana. I a més tot això ho han gravat i han posat en marxa una sèrie de televisió, però que se va veure una websèrie, se va veure online, i escolta, això té una pinta magnífica. La websèrie se diu Jocs de Lloses i Mans, i ell és Rubén Aparici. Què tal, Rubén? Com estàs? Hola, molt bon dia. Què tal, Ximó? Molt bé. Bé, en ganes de conèixer-te personalment i que me facis algun que altre truquet. M'han parlat de tu estupendament. L'altre dia Eugeni Alemany m'ha dit que te coneix. Dic, Ximo, que vinga un dia a la tele o això, tens que veure-lo fer trucs de màgia. Pues escolta, enhorabona, perquè és una iniciativa superxula, Rubén. Moltíssimes gràcies, estem molt contents, sí. L'acollida ha sigut molt bona i amb moltes ganes d'ensenyar-vos el resultat. Que bo. I el nom, Jocs de Lloses i Mans. Lo de les mans ho entenc, però les lloses són pesades, no? Són cudols grans. No sé d'on ve lo del nom, això. Clar, era de combinar un poquet el xoc de mans, un xoc de mans d'un mag, per no dir-lo trucs o número, i volíem també ficar una paraula que siga vocabulari de la pilota valenciana. Correcte. Entonces elegirem lloses. Me vaig mirar els dossiers de pilota veu, que n'hi ha dossiers amb 3 PDFs de vocabulari, i elegirem lloses al final. Sí, home, és de veres que hi ha tota una... un vocabulari... Un vocabulari en el món de la pilota valenciana, que conèixer-lo... Correcte. No se t'escapa, és exclusiu de la pilota. És exclusiu de la pilota. El món del trinquet, que són llocs fascinants i plens de màgia, de tota manera, també, Són ambients curiosos, sí, que ja tenen un atractiu de per si, veritat? Sí que el tenen. Tenen història, parlen d'arrels, de tradició, d'essència, i als quals has anat tu a fer estos trucs de màgia. A veure, conta'm la idea d'este format. Ara parlarem més, perquè es presenta després demà dijous, a l'altre dijous. Ara me contaràs, però la idea d'on te sorgeix a tu, Rubén? La idea, pues, a veure, si farem un vídeo així molt homemade, no? Molt d'anar per casa, entre amics, siguem Pepet i Joseji, i sigue això format màgia en la pilota valenciana. I va tindre bona acollida en les redes socials. I com també tenia moltes ganes de fer televisió, de fer màgia televisiva, pues decidirem fer una sèrie més ambiciosa, millor preparada, millor produïda, i també un poquet que parlara de mi, no fer màgia televisiva i que no parlara de mi, que tinguera algo que veure en la meva persona. Entonces decidirem fer màgia en la pilota valenciana. També aprofitar-me un poquet de l'atractiu que tenen esportistes d'elit que estan al meu abast, com són totes les persones que estan convidades a la sèrie. Són esportistes d'elit, tenen un atractiu de sí, ja es veu, a la televisió queden molt bé. Home, en algun cas mites, com Paco Cabanes. Com Paco Cabanes, exactament. És una passada. Parla'm de les, entre cometes, víctimes que has tingut en el programa de televisió per a online. I en quins llocs heu rodat esta sèrie? Vale, pues mira, gravarem en Puigol Segon, Puigolet, en la ciutat de la pilota de Montcada. Puigol Segon és de Vinalesa, el meu poble, entonces molt amic de la infància. És això, pues se veu també el bon rotllo que n'hi ha entre els dos i tal. Després gravarem en Pelayo, en la catedral, i m'acompanyaran Noelia i Anna, que són les jugadores de raspall. A més, Anna és campiona europea, i també volia fer pilota femení, que té poc de ruïdo i n'hi ha que donar-li un poc de difusió, no? M'ha agradat especialment, Rubén, la tria de les puertes, perquè hi ha que veure aquests xiquetes tirar de llom, i acatxar-se a pegar-li la pilota de raspall i reivindicar el paper de la dona en la pilota. M'ha agradat molt, especialment. A més, és que són supersimpàtiques i més majes que... que sí, a més deuen ser fantàstiques i hauríem de flipar també els trucs que es faries.
Després hem parlat de Paco Cabanes, que el dia de Paco està també en el seu fill, no? José. Sí, Sant José. Que José sí que molt divertit, se va riure molt, disfrutar molt de la matxa, sí. He vist un trosset de vídeo que t'has penjat a internet i es veu que José, el fill del genovès, el fill de Paco, al final quan t'acaba dit eres un fenòmen. Sí, és molt autèntic, José. En José passarem una vesprada molt agradable i no em pogut ficar al vídeo tot el que farem aquesta vesprada perquè la veritat és que estiguem un bon rato gravant i farem prou de matxa. Al final el que ficarem en el capítol sigue una selecció, però sí, una vesprada molt agradable i pues això, José, és molt, molt, molt divertit. Buah, quin fenòmeno. Després veig així que està Sant Andreu, sí, Ricard. No? Ricard Sant Andreu també? Sí, me queda Ricard, que ho farem en una pista de pàdel, perquè ell va inventat una modalitat que es diu el màdel, que és jugar a la pilota en pistes de pàdel. Ah, pues. I parlem un poc d'això i fem una matxa al voltant d'això. I com és el bot de la baqueta en aquesta gespa així? No és en baqueta, és una pilota que han dissenyat a posta per a aquesta canxa. Ah, pues. Sí, jo en el vídeo un poquet de broma em mofe d'ell dient que és un esport poblaneig, però ell m'explica que no. I de fet jugarem un poc i sí, me va córrer la pilota. Però poblaneig no és. Ah, que tu li pegues també? Tens bon sac o què? A nivell aficionat a voltes en mon pare i en algun amic sí, però no, què va. Bueno, comentem que la presentació, si voleu acudir, perquè és una iniciativa molt xula, molt valenciana també, vincular el treball que fa Rubén en les nostres arrels, és, conta'ns, dijous, és en Carrer Volta, no? Sí, en el Carme, local mític. Perfecte, molt bé. Farem una projecció, tindrem una mestra de cerimònia que és Lídia Tos, una actriu, amiga meua. Molt bé. I farem la projecció dels capítols i tindrem també els protagonistes que es contaran un poc, que si ho passarem bé, si ho passarem mal, o que es pare què. Home, alguna que altra putadeta es faries, no? Perquè els mags teniu aquesta cosa de feu el truc de màgia però de tant en tant per a marejar i així, no? Sí, depèn del mag, tal, però és que clar, la màgia en si, sols el concepte de màgia és avorrit. Yeah. És a dir, no podríem fer un show de màgia, un show d'una hora que sigui 100% de màgia. La màgia dura un segonet, que és el moment en què reveles la carta, en què passa el viatge de lo que siga. Entonces, clar, tot això n'hi ha que envoltar-ho de algo. I l'humor, un personatge així, pues, si és cabronet, com en el meu cas, pues també. Algo que sí, que entretinga, que té un atractiu, que siga, a part de la màgia en si, és avorrida. Tens un rotllo, he vist en el teu blog i en la teva pàgina web, que recomana que la visiteu, de Rubén Aparici i Aixina, que a l'hora de dotar de contingut el que fas, parles de superació, parles d'esforç també, no? Resulta curiós com en el teu discurs vas barrejant també aquesta idea, no? Sí, bueno, igual d'una manera no molt explícita, igual, perquè sí que té que veure en mi, no? Com m'emprenc jo el meu dia a dia, pot ser, sí. De manera explícita no ho intente massa, no intente dir... Ja, no donar lliçons a ningú, però d'alguna manera... És que el rotllo també, Rubén, de mira, pues si jo ho he fet, no? Igual tu també podries, no? D'una manera senzilla, no? Clar, sí, això per a qualsevol cosa, això per a qualsevol disciplina, això sí que ho crec, sí. He vist també que hi ha qui te demana tu eres mag, Rubén, va, pues posa'm 2 bitlletes de 500, bueno, 500 no, sí, després en la cartera me podies plenar, o vete si neteges la paella, fas un... no? Sí, m'han dit de tot. Això és un altre tema. Els demanen, per això, miracles a Lourdes. Parlant de cabronets, no? Imagina que també els que t'ajuntes també te demanen una miqueta de tot. Miracles a Lourdes. Sí, ja he vist que el teu espectacle precisament se diu així, Miracles a Lourdes, i portes ahí una lourdeta, xicotetes, no? Xicoteta. Sí, porto la Mare de Lourdes, m'acompanya en l'espectacle, sí. Bueno, però quan te demanen Miracles... El final és seu, sí, el protagonisme. Miracles a esta, no? Jo faig trucs de màgia. Sí, és un poc també intentant fugir del personatge clàssic de mag, que tu quan t'estàs presentant m'estàs anomenant tot, de frac, d'elegància, de crear impossibles. Sí, intentem crear sorpresa, jo intento crear sorpresa, però també des d'una persona real similar a qualsevol que puga vindre al teatre, ja no una figura amb poders extraordinaris
llunyana a qualsevol altra. Però sí, és fugir un poquet d'això. Sí, estaves parlant d'això, de fer màgia, diguem, això, en smoking, això, i me ve a la ment un mag valencià al que li tinc molta estima, que és el Màgic Gurrea. Coneixes el sí, clar, que conec el Gurrea, sí. És un fenòmeno. Este sí que li agrada mudar-se, perquè és aixina... Trobo que és del Cabanyal, és aixina... És molt lauret. Sí, clar, li agrada mudar-se. Estem en la mateixa societat de mags. Esteu tots allí, no? Sí, entre mags es conegam quasi tots. Ah, sí? Sí, fem un mundillo, s'ajudem molt. N'hi ha molta camaderia entre mags, això sí. Molt bé. I Gurrea, pues sí, un fenòmeno. És un crac, és un crac. Jo tinc una enorme apreci a Gurrea i tinc cert contacte en el Mòmic Serralta de Gandia, que saps que de tant en tant tenen allà una associació que es manegen molt per la Safor en el tema de la màgia i sí, en Gandia han fet el TIC, ara sí, que és una altra associació de mags, allà en Gandia, sí. Eso es. Bueno, xicón, pues que el dijous dia 18 vagi molt bé el tema de la presentació, bueno, i que això siga, diguem, una primera pedra per que sí, continuï el tema. M'ha agradat molt fer màgia televisiva, seguirem fent coses segur. Sí, clarament. Bueno, pues passa't un dia per així també, que tindrem gust de que mos fas en pilota de vaqueta o conforme tu vulguis algun truc de màgia. Rubén Aparici. Moltíssimes gràcies, Ximo. Un plaer, Mónico. Sé de Vinalesa. Bye.